Bon dia, classe dels falcons. El propòsit educatiu de l'Escola La Immaculada de Vilassar de Dalt integra els quatre pilars de l'aprenentatge definits per la UNESCO. Do! Ok, ok. Listen, listen, listen. En Cookie... I això semblen arbres. Ah. Doncs va, apunta també, eh? Ser polits. Sí, eh? Us ajudeu? I farem una respiració molt gran. Tres i... Tres. Tres i tres, per exemple, molt bé. Així, a poc a poc, com si tots anessis mirant molt bé. Aprendre a conèixer, aprendre a ser, aprendre a conviure i aprendre a fer. És per això que ens proposem ser una escola amb capacitat de donar resposta a les necessitats d'aprenentatge dels infants. Coeducadora, integradora, amb visió de futur i que doni eines per comprendre el món. Esponges, nidaris... Una escola on les nenes i els nens esdevinguin persones amb valors democràtics, compromeses amb el món. L'assertivitat, el sentit crític, la creativitat, l'autonomia, la capacitat per treballar en equip i l'esperit de superació han de ser fonamentals pel seu desenvolupament. Fem una piscina? Per què no fem una piscina? Sembleu gats caient a l'aigua. Molt bé! Això, per exemple, ho fem amb la col·laboració en el projecte School to School, on treballem de manera trilingüe en paral·lel amb una escola de l'Índia, o amb la introducció de la filosofia a educació infantil, per aprendre a formular-se bones preguntes. A l'article de la setmana se dirà Linky. I l'activitat de l'artista de la setmana, que ens permet analitzar el nostre món a partir de les obres d'art contemporani. Una escola on el coneixement sigui globalitzat, connectant les diferents àrees del saber per tal de provocar un aprenentatge significatiu. És a dir, el que aprenem ens ha de ser útil per trobar respostes. Per això, cada classe té un arbre de preguntes, un espai on s'hi recull tot allò que volem saber i aprendre, tot allò a què volem trobar resposta. Volem que tot el temps viscut a l'escola sigui experiència educativa coherent amb la nostra línia pedagògica. Per tant, les activitats extraescolars i, sobretot, l'espai del migdia estan en sintonia amb el nostre projecte educatiu. Ens considerem una comunitat d'aprenentatge que situa l'infant al centre, i on la participació i la implicació de les famílies és fonamental per reconèixer el seu valor com a educadores. Molt bé, no ens l'imaginàvem. Tan gran. Molt bé, Martín. Jo tinc els anys igual que el Luar. La mateixa mida. I també una escola on les mestres i els mestres es mostrin persones properes, serenes i creatives, en constant formació, que acompanyen, orienten, escolten, reflexionen, dialoguen i provoquen la curiositat per aprendre. Començar la hit, potser acabar el projecte. Today we are a beginning the unit of pre-sportive game. Sis, només sis, fins a sis. Tu com te dius? La pràctica educativa de l'escola es fonamenta en aquests tres conceptes. Fer, pensar i comunicar. Fer, manipular, experimentar. Pensar,
raonar, analitzar. Sí. No ho saps segur? No. Molt bé, hem d'investigar. Molt bé. I comunicar, expressar, compartir. Són els pilars fonamentals de la nostra manera d'aprendre. Biblioteca. Utilitzem una metodologia global i transversal. Carbassa! Go! A veure si funciona, eh? 4! Bé, molt bé. Un aprenentatge basat en projectes d'investigació, resolució de problemes matemàtics i aprendre a formular-se bones preguntes. Avaluem per resoldre un problema. Quins passos seguim quan resolem un problema matemàtic? Avancem cap a la personalització de l'aprenentatge. Itineraris personalitzats que parteixen dels interessos de cada infant i valorant el seu nivell maduratiu. Les capses d'aprenentatge són un exemple que fomenta la iniciativa i l'autonomia personal dels nens i les nenes. Les vacunes entrenen les defenses. Les preparen per lluitar contra els virus. L'educació i la gestió emocional també són importantíssimes, perquè si ens trobem bé amb nosaltres mateixos, som capaços d'aprendre millor. A veure, qui t'ha ajudat a fer aquest dibuix, Alba? La Clara. Creiem fermament que l'aprenentatge és de naturalesa social. És a dir, aprenem els uns dels altres i aprenem els uns amb els altres. Mi! Tots! Per això, donem molta importància al treball cooperatiu i a l'aprenentatge entre iguals. A l'escola, l'aprenentatge és significatiu i vivencial, és a dir, tot el que aprenem ens ha de ser útil per resoldre allò que ens hem plantejat. El que esteu veient aquí en pantalla és la flor del sakura, del cirerer. És un dels símbols més coneguts de la cultura japonesa. Un bon exemple n'és l'aprenentatge de quilòmetre zero. Busquem aquelles i aquells professionals, expertes i experts en qualsevol tema que ens interessin per trobar resposta a les nostres investigacions. Fomentem l'aprenentatge servei. Considerem que allò que aprenem pot fer un bon servei a la nostra comunitat. Utilitzem el mètode científic. Formulació d'hipòtesis, experimentació, recollida de dades, comprovacions, elaboració de teories, fomentant entre els nostres alumnes l'interès per la ciència. I llavors, quan tu poses aigua, surt per aquí. I, fonamentalment, entenem el joc com a eina pedagògica que ajuda els infants a descobrir, aprendre i créixer. Heu decidit fer els insectes en general. Quines coses podem fer per explicar el que hem fet? Com a resultat final, quines coses us imagineu que podem fer? Fer un vídeo. Doncs va, apunta aquí, fer un vídeo pel canal de l'escola. Som una escola que potencia la diversitat de llenguatges, atès que totes i tots som diferents i les intel·ligències són múltiples. Matemàtic per entendre el món. Lingüístic per comunicar-nos i crear. Digital per connectar amb el món en què vivim. Corporal, per expressar-nos de manera integral. Artístics, per experimentar, descobrir, crear i expressar. L'art i la cultura, de fet, són fonamentals en els nostres processos d'aprenentatge. Què és això? La maleta de l'artista. Què creieu que hi haurà dins? La maleta d'artista, la música per aprendre a escoltar, l'artista de la setmana o el programa de dansa contemporània Map to the Stars en són alguns exemples. Has millorat la lletra? Sí. Sí? Fes el tamany millor? Sí. A l'escola entenem que l'avaluació ha de ser reguladora dels processos d'aprenentatge i no pas sancionadora. És per això que distingim la dimensió formativa de la dimensió formadora.
La dimensió formativa és aquella valoració personalitzada i continuada del procés i l'evolució de cada alumne per part dels i de les mestres. I la dimensió formadora és aquella diversificació d'eines d'avaluació per als propis alumnes per tal que aprenguin a autorregular-se. Autoavaluació, coavaluació, dossiers d'aprenentatge, rúbriques, bases d'orientació... Anem a triar quines coses creiem que són importants quan fem aquesta feina per autoavaluar-nos, que ens ajudin a saber que hem après alguna cosa fent aquesta feina. Donem, doncs, molta importància al fet de respondre'ns la pregunta: què he après avui? La bipartició fisiobinària és una forma de divisió celular pròpia. El racisme, quan creix, es fa blanc i quan és petit, és gris. El nostre propòsit determina un model organitzatiu facilitador de diferents dinàmiques d'aprenentatge on la idea de flexibilitat n'és fonamental. Flexibilitat d'horaris facilitant una continuïtat natural dels aprenentatges. Flexibilitat d'espais conquerint tots els de l'escola i aprofitant els de l'entorn proper. Apostem per espais polivalents, agradables i acollidors. Flexibilitat d'agrupacions tenint en compte les inquietuds, motivacions i necessitats de cadascú. Anem respirant. Hem estat un dels 30 centres de la mostra d'Escola Nova 21 i això ens ha permès replantejar el perquè i el com dels processos educatius a la nostra escola i ens ha ajudat a avançar cap a una visió de com han de ser els aprenentatges per als alumnes del segle XXI. Actualment, formem part del Laboratori de Transformació Educativa del Departament d'Educació, com a escola avançada en la transformació educativa, així com del Fòrum Futurs de l'Educació, un conjunt de 31 escoles vinculades a la UNESCO, una iniciativa mundial per replantejar com el coneixement i l'aprenentatge poden conformar el futur de la humanitat i del planeta. La Immaculada de Vilassar de Dalt és, doncs, una escola on fer-se bones preguntes, perquè volem mantenir viva la curiositat dels infants i que aprendre els emocioni.